Si sou uns flipats del motor com la Mònica, us agrada l'adrenalina i concretament us encanta l'escuderia Ferrari, esteu de sort. PortAventura acollirà Ferrari Land, el primer parc temàtic de l'escuderia a Europa l'any 2017. Serà com el que han fet altres marques, com el de Harry Potter de Florida o el de Legoland. Doncs bé, pels amants del motor, calceu-vos, que la diversió està assegurada. Tindrà una superfície de més de 75.000 metres quadrats i pretén assolir 5 milions de visitants a l'any. Oh my God! Hi haurà activitats, espais tipus museu amb la història de la marca, que comptarà amb alguns dels vehicles més importants de la casa i atraccions específiques, on, com no podia ser d'una altra manera, la velocitat serà un dels seus punts forts. De fet, una d'elles diuen que permetrà fer l'acceleració de 0 a 100 km per hora en només 5 segons. 5 segons! Ja ho sabeu, d'aquí un anyet no us haureu de conformar amb aquest vídeo 3D.